em dic Enric. Hola, soc en Dani i ens presentem junts perquè creiem que és més fàcil ajudar-vos a tots vosaltres. Les nostres idees principals són, primer de tot, millorar tota la instal·lació del centre. Creiem que hi ha moltes coses que podrien anar millor, i també la relació entre l'alumne i els professors. Les instal·lacions que es podrien millorar serien els lavabos, la font o fins i tot les cotxes, que a la gent li molesta molt. I el que es podria millorar entre alumnes i professors és que, per exemple, la majoria no s'entenen, i intentar ajudar a les dues parts perquè s'entenguin millor. I doncs també ens agradaria rebre la vostra opinió i intentar-la transmetre al Consell i que ens pogués ajudar a fer les coses. Gràcies i esperem el vostre vot. Hola, soc la Valentina Ramírez, soc de tercer A i vull presentar-me pel Consell Escolar. Jo voldria que em votéssiu perquè m'agradaria escoltar els vostres problemes per poder solucionar-los a l'institut, ja que em sembla molt interessant, i m'agradaria també poder ajudar el més que pugui en aquest any de l'institut, ja que ens queda poc, entre cometes. M'agradaria aprofitar els temps que em queden a l'institut. Hola, em dic Iker i volia presentar-me al Consell Escolar perquè vull provar coses noves i millorar l'espai d'oci i també m'agradaria ajudar la gent. Hola, em dic Joan Vega i em vull presentar a les eleccions del Consell Estudiantil perquè m'agradaria representar el sector d'alumnes d'aquest institut. La idea d'escollir-me seria ser accessible i poder comunicar-se amb mi el que vulgueu, qualsevol dubte o qualsevol problema que teniu, i jo ja els diria al professor o a qualsevol autoritat que ja hagués de dir. També compartir la informació que se'n donés a les reunions i la idea és que tothom sàpiga què passa. Hola, em dic Basil Nikitin, vaig a quart ESO A i la raó per la qual em vull presentar és que ja vaig a quart ESO, ja fa quasi 4 anys que m'he presentat, o sigui que estic a l'institut i em vaig presentar al Consell Escolar i vaig entrar a tercer fa un any i ja tinc experiència. I m'agradaria doncs, aprofitar aquesta experiència tant a l'institut com al Consell i utilitzar-la per ajudar-vos i millorar l'institut en general. Jo soc en Musa, vaig a quart d'ESO A i em presento al Consell Escolar de Ramon Torró. I jo volia presentar-me perquè vull ajudar els alumnes, vull que tinguin un temps millor a l'institut, vull solucionar els seus problemes i vull comunicar amb ells perquè sigui millor el seu temps. I m'agradaria comunicar amb els pares, amb els professors, amb l'altra gent que estigui en el Consell Escolar. M'agradaria tenir una influència a les decisions que tenen i a veure si puc millorar l'institut.